A l'Esport afirmen en portada que el Barça lliga el nou Alves. Es tracta de Zúñiga, lateral polivalent colombià del Nàpols, que tindria una clàusula de 15 milions només pel Barça. El diari també entrevista a Marc Bartra. Sempre me'n surto amb la meva. A Mundo Deportivo plantegen un nou tàndem per la porteria culer, De Gea i Moyà. El porter del United hauria demanat al seu agent que escolti les ofertes blaugrana i l'equip tècnic del Barça apostaria pel porter del Getafe en el cas que Pinto marxés. En pàgines interiors explota el filó del davanter centre. I si el nou estés a casa, i proposen els noms del paraguaià Sanabria, el camerunès Dungo i el canari Sandro. El nou esportiu portada de bàsquet. La Lliga Catalana és propietat privada del Barça, que ahir va guanyar la 5a final consecutiva contra la Penya. En aquest partit es va fer un homenatge a Darryl Middleton, jugador de bàsquet professional encara als 47 anys. El diari recull l'opinió dels tècnics que l'han entrenat. A Itàlia, el Corriere dello Sport entrevista l'exjugador del Madrid Higuaín. Tot i et desafio Diego Timito. El davanter fa referència al jugador franquícia de l'equip líder, la Roma, i a Maradona, el jugador que més èxits va donar al Nàpols, el seu actual equip. A l'argentí Olé en petitet parlant del Barça. Apunta't a Balanta, diu, perquè vindran a la càrrega si Puyol no es recupera. En altres països aborden la classificació pel Mundial. Per exemple, el Gráfico xilè demana primer cúmbia i després samba, perquè la selecció d'Alexis jugarà el primer partit contra Colòmbia. Precisament a Colòmbia, la Libertat publica una foto de Radamel Falcao que resa Colòmbia per la seva classificació. A l'Equador també els il·lusiona la Copa del Món al Brasil. El diari El Universo ho il·lustra. Equador es vesteix de tri.